És per mi, tot això, no t'ho creguis. No t'ho creguis, que és per mi, aquests crits. Espera, tornem-hi una altra vegada al fred o no? Va, tornem una altra vegada a sortir. No entenc res, eh? No, ni jo. Tranquil, va, tornem a entrar, que tornin a cridar. Vale. Al fred! Posa't aquí. Com estàs? Estàs bé? Molt bé, però no sabia que havia d'entrar amb tu. M'ha agafat així. Ah, espera, jo marxo, doncs. Què tal, com va? Molt bé. T'has marejat, veig que estàs donant més voltes que un ventilador. Per la teva culpa. No, per la meva culpa no. Sí, una cosa que ja en parlarem un dia. Com sempre, com sempre. Sí. Sí. Palau Sant Jordi demà, però en fi, i donant voltes amb el nou disc que ha tret, que avui escoltarem una peça per tots els oients d'Es Nadal al Món des del Palau de la Música Catalana. Què escoltarem, Alfred? Escoltarem un tema que vaig fer amb la Paula Jornet. Gran Paula. Que es diu Wonder. Wonder. Sí, és un dels temes del disc que tret ara, 2016. I res, el farem aquí al Palau de la Música, que està ple, pel que veig. Efectivament, a petar està això. Esteu tots aquí, no? Sí. Heu vingut tots, no? Sí, pràcticament tots. Vale. Des del Palau de la Música, avui, aquí és Nadal al Món, Alfred García. Que clar, com que ell no sap que estem fent un programa de ràdio, d'explicar a la gent que ara aquests silencis espantosos està intentant afinar, llavors com està afinant, doncs llavors se li costen dos micròfons, i estic fent la narració en directe de com l'Alfred està intentant cantar, d'aquí uns moments enxufar la guitarra, i quan ell em digui, mira ara, jo li dic, miro el rellotge, que són les 12:32:27, ell s'acosta al micròfon, ell et mira a mi ara encara com dient, per què no calles la boca, idiota, ell es torna cap al micròfon, i ara disfrutarem i gaudirem de la seva extraordinària veu i d'aquest magistral disc que està entre els més venuts d'aquest mes de desembre. Mentida, tot el que us està dient és mentida. És per guanyar temps. Sí, sempre és per guanyar temps i tu per... Ja estic. Ja? Ara sí. Pesats. Frank García. Over me, and I played the shuffles with my grandpa and me all the week. And I walk on endless as a big sang, and I feel I create an echo on Tinder to try to find, but if I'm me before I start to claim. And I wonder if you wonder about me. Do you think all of the things we did when we were free? And I wonder if you wonder too. And I wonder if you wonder about me. Thank you.
killing the street, yeah. And nothing how did all those things happen without you by my side? And I wonder if you wonder about me. Do you think all of the things we did when we were free? And I wonder if you wonder too. And I wonder if you wonder about me. And I wonder if you wonder about me. Do you think all of the things we did when we were free? And I wonder if you wonder too. And I wonder if you wonder about me. Moltes gràcies. Bon Nadal i felices festes per tots i per totes. Molta pau, molt d'amor i molta felicitat per tots. Alfred García, avui aquí en aquest És Nadal al món, que ha començat ja el seu treball amb aquest primer disc que ha tret al mercat.